Jo donaré la dièresi de com és i on va situada. La dièresi és un signe ortogràfic que se posa damunt les lletres I i la U perquè no siguin mudes. A la dièresi a la lletra U se posa a les síl·labes següents: cue, cui, gue, gui, perquè la paraula no soni diferent. Te pots escriure, que no sé com... no t'entenc. Sí, les paraules que has dit. Aquí damunt. Perquè la gent entengui. Boli. Color Un segon. Per què se posa damunt? Perquè canvia el significat de la... perquè la U se pronuncia bé, perquè les paraules se pronuncien diferent. I també hi ha un altre tipus de diari. Pot posar qualque exemple d'aquests, perquè la gent sàpiga... Els que estan aquí ho puc parar. Sí, basta que els diguis, si no... Pingüí Pingüí, per exemple. o paraigües. I si no, com se diria si no tingués en dièresi? Pingui. Pingui, i si no, paraigues. Tens raó. I també hi ha un altre tipus de dièresi que se posa les lletres I o U a les paraules que no fan diftong en la vocal anterior. Això significa que el diftong està format per dues vocals a la mateixa síl·laba, amb I o amb U. I quan això, aquestes dues paraules se separen i no estan a la mateixa síl·laba, se posa el dièresi. Raïm o puc, una cosa. Ho escric. I se posa perquè raïm tocaria anar llum, però no se pot, i se posa parent, se posa dièresi a la U o la I. Bé, la I o la U. I així té dues síl·labes, no? Clar, així se diu raïm, i l'altre se diu peuc. I si no, què s'hauria de dir? Pouc. Pouc? Pouc. Pouc? Tindria que estar totes la mateixa síl·laba. Pouc. L'altre? Roi. Raïm. Raïm i pouc. Pouc. Hi ha qualque exemple més que coneguis, que tinguin... Un taüt. Taüt? Una tomba. Sí, aquí on se posen el mar, un taüt. Després n'hi ha una altra, com se diu, jo no me surt, més si la sabeu, una embarcació que és molt mallorquina. Un llaüt, per exemple. Una producte. Però aquesta és... També pot ser veïna. Ah. País, també. País. No, país jo crec que no. Països. Països. I... Això mos dona... Si vam escriu país, per veure mem. No, país va amb accent. Per què? Perquè país. Perquè acaba amb S, perquè és IS. I S. I per tant, però se separaria. No deim país, o sigui, deim país. Per tant, ho poden separar amb un accent, però també, si no d'accent, se separa amb dièresi. Ok. I països com aniria escrit? Sí. Molt bé.
Està bé, no? Sí. Teniu preguntes o alguna cosa per... Què és un peluc? Un, Un pouc? una sabata, però que no ho sol. Com un cosetí, però una sabata que no ho sol. Sí, qui solen emprar els peus, tu sabeu? Els bebès. Bebès, duen peus perquè no duen sala. Hi ha qualque pregunta més? No. Segueix. Ja està. Bé, darrere hi ha activitat una de les